Quan un pacient creu aquesta porta, deixa enrere els dies de foscor, la inseguretat, la manca d'autonomia, la incertesa. Per sortir mirant endavant, i començar de nou. Perquè no només obrim els ulls a milers de persones, també obrim el seu futur. Recuperar la visió aquí és recuperar la vida. I tu ens ajudes a fer-ho possible.